Hola a tots i a totes. Un home tot sol us acompanyarà durant 6 capítols on narrarem algunes de les històries més fascinants, extravagants i fins i tot sobrenaturals que han passat a les nostres illes. Parlarem d'estrelles de Hollywood extraviades, de mentiders professionals, d'un segrest d'un avió a Son Sant Joan i, com no podria ser d'una altra manera, també parlarem d'extraterrestres. Com que un home tot sol no sempre s'abasta, com diu la cançó, també ens acompanyaran algunes de les persones més il·lusionants d'aquesta illa. Inadaptats, bojos, tocapes a tramuntana, visionaris... gent que mola bastant. Començarem amb anys 70, transició espanyola, militars nord-americans a Serra Tramuntana, Mike Oldfield, el bar Memphis i ovnis. Això d'aquí és un home tot sol, jo soc en Guillem Miró, tot i que avui me podeu dir en Guillem dels ovnis. Los ovnis parecen tener una predilección especial por las costas y en concreto por las islas. Distan bases submarinas de estos objetos volantes no identificados. En Mallorca se ven ovnis con mucha frecuencia y se ven saliendo del mar. Unas extrañas bolas que a veces, en ocasiones, persiguen incluso a los aviones. Que una bola muy pequeñita se fue haciendo grande hasta ponerse sobre nuestro coche.